Els quatre del Rushmore català. Avui, Joan Gamper. Hola, sóc Joan Gamper. A val direu, no sóc català, però vaig fundar el Barça. I em vaig canviar el nom de Hans per el de Joan, que hi ha més català que això. Així que... El Barça és més que un club, però jo vaig ser més que un president. Jo era president, secretari tècnic, entrenador, jugador, capità, cap de premsa, massagista i director de la grada d'animació. Tots units fem força, som els gols i meus anys. Na, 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 lleva, lleva ja la bicicleta. La. Què passa? La segona estrofa no la sap ningú, i menys a la meva època. Leo Messi? Bé, no n'hi ha per tant. Jo tinc més rècords que ell. Vaig ser màxim golejador de la història del Barça. Un gol. Màxim assistent. Ei, que te la passo! Una assistència. Màxim número de tocs amb una pilota. Un. És el que té ser el primer. El rècord em va durar una setmana, però m'és igual. Jo sóc més de futbol anglès. Canyardo i barraca. Sony. Gol! Sí! Gol! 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 No el tiqui-taca, té tanta passada, quin avorriment. Llavors no hi havia debat sobre l'estil. Portàvem gomina al bigoti. Això sí que és estil. Ei, nois! Minut 17-14! La! La man! La mancomunitat! La! La man! La mancomunitat! La... 50.000 rals! Aquests de la UEFA sempre retocant els nassos. I això que encara no l'han creat. El meu palmarès és... una copa Macaya i, atenció, una copa Barcelona. Val que no era la Champions, però aleshores a Barcelona hi havia molts equips. Hi havia l'Hispània, l'Universitari... Ah, i un equip que es deia X. Li deien el grup de la mort. Sí! Vaig posar el blaugrana perquè eren els colors del Basilea. Sort que no vaig venir del poble de Gruyère, perquè si no el Barça ara aniria així. Tot i que he vist segones equipacions bastant més lletges, eh? Voteu-me, sisplau. Em mereixo un homenatge com cal, que el meu trofeu és una patxanga i només hi van guirres. Senyor Gamper, senyor Gamper, què en pensa del Madrid? Doncs que la llotja del Real Madrid es resol tota la política espanyola amb Alfons XIII i la regenta Maria Cristina. No, no, jo em referia al clàssic d'aquest diumenge. Ah, clar. Doncs que ara que hem quedat fora d'Europa, som com el PSC. A partir d'ara, tot depèn del que passi a Madrid. I si em permeten, vaig a incendiar les xarxes socials amb 4 punts suspensius, perquè després diguin que el Piqué és polèmic. ara veureu qui és polèmic. Ara... On són els punts? Algú té un telèfon més modern?